Els Mossos de la Garrotxa van rebre la notificació de la prefectura ahir a les 2 del migdia. Durant tota la tarda i al llarg d'aquest matí, els agents han fet atestats de cada centre i han complert amb el requeriment, que exigeix demanar als responsables que no poden lliurar les claus i que, si ho han fet, impedeixen que s'obri el col·legi i que, davant de qualsevol petició per part de qualsevol autoritat, es comuniqui. Fonts consultades per Olot Televisió asseguren textualment que no hi ha cap incidència i que tot és normal. Els agents, doncs, haurien anat a tots els ajuntaments de la Garrotxa, que habitualment s'utilitzen també com a col·legis electorals. En el cas d'Olot, és més complex. Segons el mapa de seus de les últimes eleccions, les generals del 2016 i que és el que utilitza el govern de Madrid, a la capital de la comarca hi ha 25 col·legis electorals, dels quals la gran majoria són edificis públics propietat de la Generalitat o bé de l'Ajuntament d'Olot. En tots els casos, els Mossos han fet les revisions oportunes sense trobar cap incidència. El Ministeri Públic vol que els Mossos vagin també a les escoles i als instituts divendres, quan acabin les classes, per prendre'n el control i, si és necessari, quedar-se les claus. Això també afectaria qualsevol dels centres de votació que la Generalitat ha previst per diumenge, no només a les escoles i instituts. Del que no es té constància és què passarà amb la resta d'espais, amb centres cívics o locals culturals. L'alcalde d'Olot i vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Coromines, ha confirmat textualment que tot és normal. Evidentment veig les notícies, escolto la ràdio, sé les coses que passen en aquests moments a altres llocs, però de moment aquí a Olot estem tranquils. Coromines ha fet aquestes declaracions al programa Pros i Contres, que podran veure avui en el seu horari habitual. Sigui com sigui, la instrucció concreta que s'hauran de desallotjar, identificar les persones que hi pugui haver a les taules de votació, així com confiscar tot el material que estigui vinculat amb el referèndum. Al mateix temps, també s'haurien d'impedir la constitució de totes les meses previstes. Preguntat per la possibilitat que sigui la policia municipal qui hagi de fer algun tipus d'intervenció als col·legis electorals, l'alcalde ha respost el següent. La policia local té una feina molt important a casa nostra, que té a veure amb la seguretat en el trànsit, que té a veure amb la seguretat en les escoles, que té a veure amb l'ordenació de tantes i tantes coses. La policia local té moltíssima feina, tenim una plantilla molt ajustada, la que tenim problemes. Quan ens arribi un ordre estricte de que hem de fer una cosa, doncs parlarem al cap i veurem com ho podem atendre, però hi ha unes prioritats que tampoc podem abandonar ni volem abandonar. La policia catalana també té l'ordre d'impedir que es puguin muntar espais alternatius per poder dipositar el vot.